Hola, molt bona nit. La situació meteorològica de les últimes hores ha estat dominada per un canvi pel que fa a l'evolució que hem tingut. Observen que ahir comentaven que a partir del migdia podia ploure i aquesta és la banda de precipitació, el radar que mostra l'evolució de les pluges al llarg d'esta vesprada entre les 5:30 i les 7. Fa aproximadament una hora i mitja. Observen com a les 7 ja avançava des de la zona sud de València, ha passat per damunt de la zona metropolitana de la ciutat de València, entrava des de la zona sud de Castelló, ha agranat tota la província i hores d'ara està plovent cap a la zona sud de València, nord d'Alacant. És l'última part d'aquest front que s'ha reactivat i que acabarà de marxar al llarg de la matinada. Per tant, precipitacions que, de fet, en les últimes hores, en algun punt han arribat a superar els 2-3 litres per metre quadrat. Com hores d'ara està plovent, no tenim les dades definitives, són de fa aproximadament una hora i mitja, i, per tant, demà donarem la precipitació acumulada al llarg de les pluges que hem tingut esta vesprada i que encara tindrem esta poqueta nit i fins i tot esta matinada cap a la zona sud. Veiem algunes de les quantitats de pluja, com comentem, valors que han oscil·lat al voltant dels 2-4 litres per metre quadrat, 4 litres han tingut a Xeste, a Calles hi havia 3,6, 2,8 hi havia a la zona de Catí, o per exemple valors inferiors d'altres zones. Demà donarem dades definitives. I pel que fa a la situació dels pròxims dies i també d'avui, observen la fotografia d'avui, les fotografies mostren este tipus de nuvolositat. Realment són núvols molt curiosos, es diuen mammatocúmuls i la veritat és que quan els tenim al cel donen, la veritat és que és una mena de, en aquest cas, un espectacle meteorològic. Habitualment van associats a zones de tempesta, però avui la veritat és que el que mostraven era la zona d'inestabilitat, estava arribant una massa d'aire més freda que xocava una massa d'aire més càlida i ha deixat aquest espectacle de núvols que acabarem l'oratge amb més fotografies. Pel que fa a les pròximes hores i demà dijous, matí variable, serà un matí nuvolós amb alguna gota, vesprada de més sol. I el cap de setmana, divendres, dissabte, diumenge, pareix que farà sol, però calor no en farà. Mantindrem temperatures fresques al migdia, però si lluís el sol, les temperatures seran més bé agradables, com comentem, al sol i a les hores centrals de la jornada. Esperem, hi ha possibilitat de pluges l'inici de la setmana que ve. D'això en parlarem més endavant. De moment, vegin vostès aquestes imatges de la zona de Bocairent, de Jumi Benedito ens mostra també de nou aquestes imatges, en aquest cas, dels mammatocúmuls que s'han format. Ha arribat hores d'ara després la precipitació. Més imatges també del dia d'avui en diferents punts. Ara ens desplacem una miqueta més cap al sud. En aquest cas són imatges, veurem imatges de la zona de Xàbia, amb la mar tranquil·la. Demà estarà una miqueta més alterada, tindrem més mar de fons i els núvols alts que arribaven. De fet, encara esperem precipitacions al llarg de les pròximes hores cap a la zona de la Marina. I per últim, veiem també imatges de l'extrem nord, de la zona de Fredes, en el que el vent ha sigut protagonista i encara ho serà en la jornada de demà. Vent que ha estat bufant amb ratxes que han superat els 80 km per hora. De fet, repassem algunes de les ratxes de vent i comprovaran com ha sigut sobretot en zones d'interior, on hem tingut a partir del migdia, acompanyant el pas del front, ratxes que han superat els 80, 60 o Vilafranca, fins i tot s'han superat els 60 també cap a la zona de l'aeroport de València. Les imatges del dia d'avui, un matí que s'ha iniciat amb un cel pràcticament ras, en moltes zones, amb bona visibilitat, arribava el front, ahir vam comentar que arribaria a partir de migdia i els primers núvols que han arribat han deixat veure este arc, l'halo solar que s'ha pogut veure des de l'olleria, recorden, format per aquests cristalls de gel dels núvols alts. És també un espectacle meteorològic que ofereix aquest tipus de núvols. I després arribava aquesta imatge amb la part davantera del front cap a la zona de Fontanars i que després portava la banda de precipitació. Aquesta és la imatge de l'Arc de Sant Martí, que també se n'ha format avui, ha tingut una col·lecció d'efectes òptics en diferents punts del territori. Les temperatures màximes d'avui en alguns punts han pujat lleugerament, però amb el vent i el cel més núvol la sensació encara es mantenia fresca. Demà les temperatures baixaran lleugerament i després tornaran a pujar, però canvis poc destacables. Aquesta imatge de València, Sergio, com sempre, ens envia des de la perspectiva. Avui, dia núvol, l'ha tocat diferent. Demà, a l'hora de la mascleta, esperem que Sergio, quan ens envia la fotografia, pareix que tindrem més ullades de sol, tot i que el matí serà més variable. Les màximes les repassem. 18 han arribat a Castelló i la Vall, 17 a Xóvar i valors frescos, fred, a Cinctorres, una màxima de 9. Veiem màximes també de la província de València. Han arribat a valors també per damunt del 16-17 graus a València 18, 17 a Gandia o Sagunt i a l'interior ambient més fred. Utiel 11, a Carrícola, a la Vall d'Albaida 15. Valors de màximes de la província d'Alacant, també arribant als 18, Alacant, Elx, Orihuela i, per exemple, ambient més fred a Villena 12. Demà poden baixar 1-2 graus, però després tornaran a remuntar divendres.
La situació meteorològica la veiem en aquestes imatges, en aquest cas en el canal Visible. Observen, així tenim el litoral mediterrani, com avançava el front al llarg del dia, la part davantera, els núvols alts que deixaven vora aquest halo solar, i després teníem aquesta segona part, i en esta és en la que hi havia aquests mammatocúmuls que s'han pogut observar, i la part més activa és la que venia al seu darrere, és la que encara a hores d'ara, esta és la banda de nuvolositat que porta la precipitació i que tenim ja situada al sud de València, nord d'Alacant. Acabarà de marxar al llarg d'esta pròxima nit i matinada. Les imatges ampliades, en aquest cas ja del canal infraroig del satèl·lit, mostra la circulació del front, el pas ràpid que hem tingut en el dia d'avui, al seu darrere una massa d'aire una miqueta més fresca, que és la que ens arribarà en la jornada de demà. No esperem un canvi important o destacable pel que fa a les temperatures. La situació prevista demà al migdia en el mapa de superfície, la borrasca, que va associada, que hem vist perfectament format el caragol en aquests moments, estaria situada cap a la zona est de les Balears. Entrarà vent de mestral i com el desplaçament de la borrasca cap a l'est, el vent de mestral amainarà i l'anticicló, que està cap a aquest sector, se'n va cap a la zona del nord de França i mantindrà l'oratge més estable el cap de setmana. Ara bé, al situar-se cap al nord afavorirà l'entrada de llevant la setmana que ve. Demà, la pluja prevista s'espera algun ruixat en zones d'interior. No esperem precipitació cap al litoral, però encara pot caure de matí alguna gota en zones de muntanya. La situació es presenta més tranquil·la, ja en vista a divendres, i observen que la previsió de precipitació per a divendres ja en general és completament nul·la. La evolució de la probabilitat de pluja hem triat Torrevieja. Observen que augmenta lleugerament demà, es manté molt baix el cap de setmana i torna a augmentar l'inici de la setmana que ve. Amb vent de llevant podria ploure en punts del litoral d'Alacant i també del Golf de València. Pel que fa a les temperatures, pocs canvis. En aquest cas hem triat l'Observatori de València. Observen que demà baixen lleugerament, després tornen a pujar i es mantindran en vista al cap de setmana les màximes entre els 16 i els 18 graus. Farà fresca de nit i al migdia i al sol, temperatura agradable. I pel que fa al vent, que encara avui ha bufat fort cap a la zona nord de Castelló, en particular a Vinaròs, observen dijous, divendres, dissabte, iniciem amb vent més fort i tendirà a amainar amb vista al cap de setmana. Ho veiem en els mapes de símbols. Demà de matí dia variable, encara algun ruixat en zones d'interior, el vent de mestral encara tindrà ratxes fortes i el vent amainarà ja a partir del migdia. Al migdia lluirà més el sol i l'ambient serà una miqueta més fresc que avui, màximes que es mantindran al voltant dels 16-17 graus cap a la zona costanera. Següents dies hem vist el cap de setmana, oratge estable, bàsicament dominat pel sol, el vent fluix. Al matí farà més fred, però al migdia màximes al voltant dels 16, 17, 18 graus cap al litoral, situació d'estabilitat i de tranquil·litat, no esperem precipitació i tot canvia a partir de diumenge i sobretot dilluns i dimarts, quan el vent de llevant podia portar alguna pluja cap al Golf de València i també cap a Alacant. Demà tractarem de detallar més perquè podria ser alguna precipitació en general débil, però podria afectar la ciutat de València entre dilluns i dimarts. No és una situació pareix de pluges destacables, però sí alguna gota. De moment, per tant, este cap de setmana sí que pareix que l'oratge serà estable i amb temperatures que tampoc seran molt altes, ambient primaveral, amb màximes entre els 16 i els 20 graus. Acabem amb fotografies i també amb el recordatori. Demà de l'eixida i la posta de sol. Dijous, dia 10 de març, eixida al voltant de les 7:20 i la posta al voltant de les 7 hores i 4 minuts. Avui no hem vist la posta de sol, estava el cel molt cobert en molt gran part del territori. Demà pareix que, tot i que al matí hi haurà més núvols, la vesprada tindrà més sol i veurem aquesta posta de sol. Vegem aquí l'eixida del sol que s'han enviat des de la zona de Cullera, imatge espectacular d'este matí de Clara Palomares. Moltíssimes gràcies per les seves fotografies i sobretot avui per deixar-nos disfrutar d'aquest espectacle de mammotocúmuls que hem vist en diferents zones del territori. Aquesta imatge de ballada, la veritat és que són núvols cridaners i que són molt fotogènics. Amb aquestes fotografies acabem. Moltíssimes gràcies i que passen una molt bona nit.